Hola, sóc en Jesús Ramos i aquest any m'han convidat a fer un poema per al punt de llibre del Taradell Negre. Aprofitant que avui, dia 21 de març, és el Dia Mundial de la Poesia, doncs volia llegir-ho. Fosc. Sota el focus de l'alot, la lluna creixent, reflectida en el bassal, es va tenyir de vermell. La llum groga giratòria es va quedar fixada, ara en silenci, a la meva esquena. El soroll d'unes passes em van acompanyant la buidor tremolosa i glaçada de la nit. Un plor sanglotant i desesperat de ràbia va omplir, de sobte, de neguit el meu cos. En la negror dura d'hivern, les llàgrimes i la neu es barrejaven sota un fred cel de mort. Gràcies.